Balaguer organitza una trobada esportiva i saludable el diumenge 10 d'abril, en motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física i l'Esport, que es celebra el 6 d'abril. Serà una jornada amb la col·laboració i dinamització dels clubs esportius locals de la ciutat, que realitzaran durant tot el matí al Parc de la Transegre una jornada de portes obertes. El Dia Mundial de l'Activitat Física i l'Esport a Balaguer consistirà en una trobada d'entitats esportives amb la intenció de que els participants passin una jornada esportiva i saludable, amb la possibilitat de compartir i gaudir de diferents disciplines esportives, com ara el futbol, el bàsquet, la BTT o el piragüisme, amb l'objectiu de donar a conèixer la gran diversitat d'oferta esportiva i de lleure que s'organitza a la ciutat de Balaguer durant la temporada, sobretot durant l'estiu. L'àrea d'esports de la Paeria vol aprofitar la jornada perquè tot el públic assistent tingui informació de primera mà de les nombroses entitats, clubs i activitats que s'organitzen a la ciutat a nivell esportiu. Així ho ha explicat a la presentació d'aquest dimecres el tècnic de l'àrea d'esports, Albert Marvà, que també ha dit que s'ha preparat un flyer informatiu que recull tota l'oferta de casals esportius de l'estiu. Una jornada que estem una mica amb l'incògnita, és la primera edició que fem i no sabem exactament tampoc la participació que arribem a tindre. A menys el que sí que han fet és mobilitzar totes les entitats, principalment les entitats d'esports convencionals, esports convencionals que normalment durant la temporada d'estiu també estan realitzant els seus campus de tecnificació, i motiu de més dir perquè també aprofitin aquesta jornada per donar-se a conèixer, per plasmar una miqueta la seva oferta, i també des de l'àrea d'esports de la Paria el que han fet és fer un flyer informatiu, on hem intentat recollir ja de forma resumida tot el que és l'oferta d'aquest estiu a nivell dels casals que s'organitzen des de les diferents entitats. Per la seva banda, el paent cap Jordi Ignasi Vidal ha explicat que la jornada vol ser una mena d'homenatge a l'activitat física i l'esport que han servit com a mètode de lleure i d'oci i de salut durant el temps de pandèmia. També ha destacat el fet que els assistents puguin provar esports que habitualment no practiquen. Bé, recuperem aquesta activitat que era impossible fer-ho les altres vegades i a més li donem un triple vessant. Per una banda, volem donar importància al paper que ha tingut l'esport durant tota la pandèmia, com ha servit també com a vàlvula d'escapament i per poder superar en millors condicions, malgrat les dificultats que hi ha hagut en moltes pràctiques esportives per les limitacions que hi havia als espais. La segona, evidentment, són els hàbits saludables, el fet de l'esport, de la importància cardiovascular de l'esport. Per tant, també volem ficar en valor això. I la tercera que volem ficar en valor, aquesta vegada que hem anat aconseguint, diguem-ne, que tots els clubs, en aquest cas tots els clubs de la ciutat hi col·laboren, i molts d'ells fan activitats i casals durant l'estiu, doncs també que serveixi de presentació de totes aquestes activitats. No es tracta en principi que cadascú es vagi fer el propi esport del qual ja està fent, sinó justament que tu portis les bases diferents de tots els esports i que puguin anar tastant també els altres esports, no? És a dir, qui juga a futbol sala ja ho fa sempre, per tant aquí pot fer piragüisme, pot fer bàsquet, pot fer vòlei, pot fer qualsevol de les altres activitats que hi ha previstes. Per tant, el que es tracta justament és de que acabin coneixent la resta d'esports que hi ha, i també a la gent que no està practicant ni cap de forma reglada, animar-los a poder practicar-los. Els interessats en obtenir més informació sobre les activitats que s'hi podran trobar poden visitar l'apartat a Som Esport, Som Salut a la web balaguer.cat.